Talleu. Què passa? Acció. Al començament jo pensava que em moriria. Nos reuníamos cada semana y era como que casi cada semana faltaba una. A finals dels 90 canvien una mica les coses gràcies a l'aparició dels tractaments antirretrovirals. Que por un error mío te sentías como un apestado. Me habían transmitido el VIH. Ara hi ha més informació i hem avançat en prevenció, però perquè això sigui efectiu cal reforçar-ho amb educació sexual. Nadie podía dar la cara porque... Que te coges una baja y te encuentras cuando vuelves al trabajo, te encuentras como en mi caso, con un despido ahí metido. El VIH era una enfermedad de putas, yonkis y maricones. Con ese tono, Hem passat de la prevenció a reivindicar els drets, però aquests drets encara no estan garantits. Però la gent no ho entén. Sempre pensa que hem sigut dolents, què hauràs fet, per què t'ha passat. El 2014 es va aprovar el Pacte Social per la no discriminació i contra l'estigma associats al VIH. Hay un poco menos de estigma y Qué lástima. discriminación. Serà Te maricón. lo has buscat. Seguro que és puta. Vergonya, Què vols amb la culpa vida seva. que porta? S'ho ha buscat. Jo aquí, Segur que a mi se que droga, no a mi que no em em toqui. toqui. Culpa. Jonqui. Ya se lo ve que es un pervertido. Portem molts anys fins a arribar on som ara. Encara queda molt per fer, però cal voluntat política i fets, no promeses. L'estigma i la discriminació envers les persones amb VIH segueixen existint i representen una clara vulneració de drets.